A partir d'ara, fer nudisme a les platges de Sa Colònia de Sant Jordi pot sancionar-se amb 750 euros de multa. Tot i que l'ordenança no ho especifica, el consistori afirma que la prohibició només afecta les platges urbanes de Cala Galiota i d'Esport i que en queden exemptes les més verges, com són Escargol o Escarbó. Aquells delictes del Codi Penal que contemplaven el nudisme de forma expressa ja no hi són, s'ha derogat fa moltíssims anys. Per tant, no són conductes sancionables des d'un punt de vista penal. Una altra cosa és una actitud d'escàndol públic o de provocació sexual, això és una altra cosa. Però el nudisme, purament nudisme, naturisme, que en diuen uns altres, això no té sanció possible en termes, ni en termes administratius i molt manco en termes penals. Segons la Federació Espanyola de Naturisme, a les Balears hi ha 51 platges nudistes, 13 a Mallorca, 16 a Menorca, 10 a Eivissa i 12 a Formentera. A Espanya, cap normativa regula l'ús de les platges i són els mateixos naturistes els que les han anat establint amb el pas del temps. Aquí, a diferència d'altres puestos, no ha fet falta acotar zones ni dir aquí sí, aquí no, precisament per l'autoregulació nostra. Ja procuram no molestar en un puesto i anar a un altre. L'autoregulació ha funcionat sempre. El problema no sé si ve ara de cada vegada tenir més gent de fora i que no ho veuen com algo natural. Segons les fonts consultades, l'ordenança d'ús de les platges de Ses Salines pot comportar sancions per a qui l'incompleixi, però el més probable és que la persona multada guanyi el recurs si acudeix als tribunals.